Hola, molt bones i benvinguts a Trading Català. Anirem a analitzar què ha donat de si aquesta setmana, val? En el DAX. Donar les gràcies a la gent que es passa el divendres a la tarda, aquí a veure la gravació i després a xerrar una miqueta. I anirem ràpidament a veure què ha fet el DAX aquesta setmana. Com podem veure, ha sigut una setmana que ens ha deixat forts moviments, tot i que molts d'ells no molt clars, i bueno, com jo opero un minut, baixarem un minut i anirem a analitzar-ho amb aquest time frame. Bé, això és el final del mercat avui. Vinga. Bé, veiem que el dilluns va començar el mercat, ja semblava que feia una tendència alcista en la preobertura, tot això va recuperar el volum de les 8 i veiem que el preu va continuar baixista, val? I el tema és com estava fent aquesta baixada. Veiem que teníem un volum molt constant, completament, durant tot el temps. Quan surten aquestes metges a les veles, això és indicatiu que molt bonic no ho està fent. El solapament que teníem també era bastant gran, veiem que progressava molt a poc i quan fa això amb tant de volum, malament. Per mi sempre és millor no tindre's el marge. Val? Un cop aquí, ja sense tants volums, van retrocedir en aquest volum d'aquí, que era quasi de 600, bueno, aquest és el més fort, que és el de l'obertura. Jo no veig trade més que res pel context, vale? Potser sí que se podia buscar en aquesta zona que era més forta, però jo no la veig, ni per volum ni per context. Sembla que aquí ens fes un B i un C, vale. Si algú va intentar, d'acord, però no ho veig. Aquí veiem que també per dibuix es podia fer una trada en aquests mínims, el que passa que això són volums de 300, amb prou feines 400 contractes, no són forts perdó, com per mantenir, per aguantar el preu. Val? Llavors, jo em mantinc al marge en aquests tipus de mercats, a més aquí ja estic fora d'horari. Tot això el preu veiem que sempre que t'hi fiques curt, teníem una tendència baixista, anaves a favor de la tendència principal. Val? Veiem que més tard surt aquest volum aquí, que és trencat, és pujat i testejat, val? De nou. Se li pot donar, veiem que el B et dona i el C et dona, i si sempre te mantens amb stop darrere del volum que és fort, en cap moment t'atreu, no? I llavors és una opció, per mi completament fora d'horari, però bé, és una de les opcions. Vale? Continuem, anem aquí. Val? Això que és a les... ja ha obert el mercat de la tarda, veiem que aquí fan una compra molt grossa, no sé si estaven atacant els mínims del dia, sí, estaven atacant els mínims del dia, puja el preu, ens donen una demanda, ens deix un volum fort que és el primer que ens està fent, no? Aquí en demanda, acaba l'impuls i aquí hi ha un test en aquest primer volum fort. Aquí el que passa és que el que no sembla és que si el preu se'ns pot girar. El volum ens queda aquí al mig, no ens queda aquí dalt, no tenim la seguretat que això ha sigut en veritat pressió de la demanda com per ficar-nos en el test. Vale? Que es podia fer? Sí, però per mi molt més arriscat de lo que és considerable. No? El tema és, per mi, és buscar un dibuix com el que ha fet durant el matí. Perdó, a veure si ho agafo aquí. Veiem que si aquí tinguéssim volum, quan aquí frenen en volum i pugen i testegen la zona, estem agafant una zona de volum i no una vela d'un impuls, val? Per testejar. És una cosa que et dona molt més seguretat que una única vela. Per tant, per mi completament descartada la trada aquí, tot i que qui la fa i s'arrisca, li surt bé. I bé, aquí al final parlem de... és risc cada vegada que et fiques al mercat, no? Cadascú sap el que assumeix. Després per la tarda, com podeu veure, volums irrisoris, no fa res, el preu es desplaça per inèrcia dels americans i ja està. Anem directament al dimarts. Dimarts veiem que el preu es queda molt estable en la pre, i aquí el que faré és ficar una mica més gran, que potser es veurà millor. No sé si... a veure, així, potser. I aquí veiem que el preu comença a baixar. Aquí ens deixa un volum de 600. Val? Aquest retrocés, abans de pintar el rectangle, no m'agrada gens. Vale? O sigui, jo mai opero aquests retrocessos de dues veles. Val?
perquè no acaben de ser proporcionals. Llavors no t'està donant, imaginem que aquí tinguéssim un volum de 600 o aquesta vela d'aquí al darrere que és forta també i després ens ve aquesta, a mi no m'agrada operar això perquè en si, a veure si ho fico aquí a la dreta del tot, vale? que quedi clar que en aquest moment tenim tot aquest tram de baixada i només això de pujada. Llavors aquest retrocés per mi no és proporcional a tot el que porta a caigut. Val? Jo no l'acostumo a operar. Posteriorment, si agafem com a referència aquest volum de 600, aquesta és la trade que m'ha donat més aquesta setmana, vale? de la que he fet, de les dues que he fet. Val? I bé, doncs vaig entrar aquí, vaig ficar una limitada de beneficis aquí al terra, just al terra, i em va donar. Per tant, a més podem veure com, sobretot quan arriba aquí dalt i surten aquestes ventes, val? Posteriorment què fa el preu, no? O sigui, es queda completament sec i amb aquesta secada baixa. Val? Aquí vaig estar a punt de moure a break-even perquè em semblava, donava una mica d'allò, però aquí és el joc del break-even moltes vegades segurament si jo l'hagués mogut aquí, aquesta vela verda m'hagués tret o després aquesta. Val? Aquí ja està la diferència en quan entres, deixar que el preu es desenvolupi cap on tu tens pensat. Val? Sí que potser hi ha un moment que val la pena protegir-se, quan portes, jo què sé, 20 punts, no val la pena mantindre l'estop aquí dalt de tot, sinó que sí que potser val la pena protegir-se, perquè una trade que ja porta 20 punts positius no val la pena deixar-la que quedi perdent, no? Però sí que quan el preu porta poc, si tu tens la intenció i has vist que pot baixar fins aquí baix, doncs li hem de donar marxa, val? Perquè últimament fa molt aquests solapaments que sembla que tornin enrere, ens donen por, ens treuen fora o ens fan sortir fora, tanquem la trade per por i al final veiem que sempre acaba donant. Vale? Després d'això arriba aquesta frenada, aquest trencament ja no és del tot bo, aquí sembla que estigui testejant això d'aquí que... Bé, aquí el mercat, com veiem, ja deix de tindre una progressió tan alta, suposo que aquí em penso que era, ho vaig mirar i era el 38%, era proporcional, penso, vale? Del FIBO. Aquí veiem que el mercat, si aquí estava desplaçant l'oferta, aquí ja no està desplaçant tant. Veiem que cada mínim cada vegada està trencant menys. Per tant, doncs, queda molt clar. No? I a part, a més, per mi ja fora d'horari, res a fer. Vale? Aquí en sec ens va deixant algun volumet, però no acaben de ser alts del tot ni forts. Aquí a les 3.30 veiem que en l'obertura ens deixa aquest volum aquí. És molt, el vaig a marcar perquè és molt petitonet, vale? Veiem que és molt comprimit. A veure si el puc arribar a marcar. Val? I aquí, bé, explico una mica, torno a parlar, això és un impuls, val? Aquí et fa una vela de retrocés, no sé què es pot parlar de que ha acabat un impuls que va buscar un retrocés, perquè aquesta vela sí que va buscar molt enrere, el que no sé és què va buscar. Val? Se pot entrar, sí, i la veiem molt més arriesgada. Vale? El secat no acaba de ser tan fort, veiem que com si diguéssim amb prou feines és la meitat de l'impuls que estàvem portant. Val? Si algú la va fer, pues, val? A mi m'acaba de ser bastant arriesgada, val? Però crec que es podia fer. Si algú es va arriesgar, pues, bé, jo... La meva idea sempre és que si opero pel matí, sigui bo o dolent, ja no operar per la tarda i per poc que puc no operar a les tardes. Vale? Després, si això, quan acabem, parlaré una mica sobre aquest tema. Val? Quan hi hagi acabat l'anàlisi, vaja. Bé, penso que estem ara a dimecres. Vale? Aquí veiem que el mercat comença alcista, o això sembla, en la preobertura, i ràpidament el tornen a tirar a mínims. El problema és, si veieu, perdó, fan unes compres, perdó, unes ventes molt grans a dalt i ràpidament aquestes ventes tiren el preu cap a baix. Això l'únic que crea és ansietat, vale? Ansietat per entrar. Què provoca aquesta ansietat? Ara us ho intento explicar. Val? Això l'únic que fan és moure el preu cap a baix i aquí estan comprant una barbaritat. Si veiem tots aquests volums, estan comprant una barbaritat. Això el que fa és que la gent que està buscant això, oferta-demanda, està una mica treballant en aquest sistema de preu i volum. Val? Veiem que ens està deixant diversos volums aquí en la baixada. Vale? Mira, a veure si puc... Marco les compres d'aquí dalt, marco
perdó, les ventes de dalt, les compres aquí baix, val? Que seria aquesta vela d'aquí, però bueno, ho deixo aquí, vale? I veiem que ens en deixa aquesta d'aquí. Vale? Per això sempre dic que entrar enmig d'una vela d'impuls és molt perillós. Vale? Mireu què passa. Venen aquí dalt, pressionen, ens deixen una vela molt gran aquí al mig, continuen pressionant, vale? Per començar aquí ja tenim que l'oferta ja no està anant igual, en aquest doble terra, vale? I aquí tornen a comprar. I aquí a més veiem que la demanda puja disparada, per això a mi els retrocessos tan verticals i tan directes no m'agraden. És un dels temes que per mi no m'agrada entrar amb limitades, perquè si no no tenen temps a controlar això. Val? Què passa? Aquí la gent es creu que està testejant aquest volum d'aquí i entra curt. I la següent vela, mireu el que fa, directe cap al cel. Val? Per això és tan bo que almenys d'entrar una vela entrem a una antiga zona. Val? Jo és el que us puc explicar de que a mi m'agrada que faci el preu. Vale? En si, com veiem, aquí el que havia fet el preu és marcar un lateral superampli. Vale? Dalt i baix. Ventes dalt, compres a baix. Per tant, doncs, bueno, tenim molt clar que fins que el preu no surt d'aquí i per molt que aquí ho estigui dilatant, vale, no hem de fer res fins que no ens demostri que de veritat el trenca. Veiem que aquí més tard, fora ja del meu horari, ens deixa un volum aquí. Vale? El tema és, es pot provar aquí l'entrada, qui ho va fer, per mi no, per començar. Si aquest volum acaba i això és el retrocés, el trencament és ínfim, o sigui, és molt petit. Vale? Aquí no hi està haver un trencament amb desplaçament. Després, la tendència és tot això. Per tant, aquest volum d'aquí, aprofitar aquest volum d'aquí per entrar ara aquí, no, mira, ens està testejant això, vale, hi ha gent que sí, que li entra, perfecte. Però per mi el que està passant en aquest moment és aquí. I això és el primer volum gran que ens està deixant. No? Bé, es pot operar qui ho va fer, però veiem que ja té un poc recorregut. Per què? Perquè aquí ens deixen un volum de frenada, aquí el trencament ja no és gens clar, quan puja ens està superant tot aquest volum gros, això ja ens ha de fer dubtar, i evidentment quan arriba aquí, doncs, que puja i se'n va cap amunt. O sigui, això és un gir. S'ha d'estar molt hàbil aquí per sortir en break-even o poc negatiu, perquè si no el preu el que està fent és estar girant. Veiem que ens ha deixat un primer volum. Un primer volum mai és indicatiu de res. No? Per tant, aquesta és la meva lectura. Això és el dimecres. Veiem que després el mercat no ens està dient res. A la tarda sembla que fan el mateix. Veiem, volum a dalt. I comencen a tirar el preu a baix. Vale? I ara us explicaré a mi el que em va passar aquí. Això és la segona entrada que vaig fer jo. Vale? Jo vaig obrir els gràfics perquè anava a escriure el post i etc. I em vaig trobar això, em vaig trobar aquest volum gros d'aquí. Vale? Ja us ho pintaré, ja us explicaré el què. Vale? I ara llegeixo primer la baixada. Compren a dalt, ventes, frenen el preu i el que fan és que pressioni l'oferta. Vale? Veiem que aquí ens deixa un volum de 600, un retrocés al darrere, que no és un volum tan gran, baixa, trenca. Es pot entrar aquí? Sí. El mínim del mínim és prou clar per entrar? Per mi no. Per tant, no és entrada. Vale? Continuem. Aquí tenim un volum més gran de 600, baixa. Què passa aquí? No els puja a testejar. Tampoc veia entrada. Aquí tampoc puja a testejar aquest volum. Una vela, per mi, no és retrocés. Per tant, jo estic comptant que això és tot un impuls. Vale? Arriben aquí i el comencen a frenar. Frenen una, frenen dos vegades. I aquí el preu, veieu, que ja queda molt parat. Vale? Fins que, de cop, li tornen a ficar xitxa i el aconsegueixen trencar. El trencament desplaça bastant. Vale? I puja aquí i jo veig que aquí surten aquestes ventes tan grans i automàticament, darrere, no hi ha res i m'hi fico. Amb una vela quasi que em va donar el profit. El profit era, em penso, 45... jo crec que eren quasi, si no eren 27 punts o alguna així el profit, res, és que em penso que em vaig quedar a 1 o 2 punts del profit, vale? Que el tenia ficat aquí al terra. Però veiem que la següent vela, automàticament el que fa és girar. O sigui, i per començar veiem que aquesta vela el que tenia és que no tenia pressió. Per tant, el que no vaig ser molt conscient, això és una entrada que em penso que vaig acabar sortint en 5 punts, perquè vaig veure ràpidament que girava molt violentament i vaig parar.
És una trade que va ser positiva i aquesta trade és molt mala trade. Vale? Per què? Perquè jo vaig obrir just ja aquesta vela de 16.30 ja estava feta i vaig començar a veure el retrocés, val? I ràpidament vaig veure, hòstia, això està caient, i el meu xip va ser, m'ho estic perdent, o sigui, potser no va ser pensar-ho així, però inconscientment n'estic segur que va ser així. M'estic perdent aquesta baixada i jo no estic pillant res. Vale? I a més tinc l'oportunitat que acabo d'obrir gràfics aquí i puc pillar. Pues, això va ser el meu xip. I després, amb això us explicaré què té a veure amb avui. Vale? El que jo no vaig ser prou conscient és que, si ens fixem, des de 15.56 fins a 16.14 o 15, mireu quins volums més alts hi ha. Aquí. S'estan desfent de totes les posicions aquí. I aquí, això és clímax ja. Això és l'última neteja que fan per després anar-se'n amunt. Si tu aquí busques un curt, que es pot buscar perquè és un test, o sigui, en figura, moltes vegades aquesta vela ja no hi és. És l'engany. Us recordeu que abans us he ensenyat, em penso que va ser el dilluns així, que hi va haver-hi, o un dimarts, que va ser una que van fer una vela vermella i després van girar cap amunt. Pues és la mateixa situació. I aquesta vegada la vaig operar i l'altra no. Aquesta vegada està mal operada, per part meva. Vale? Això és una mala trade, que va acabar en positiu, però el problema que tenen és que s'han d'identificar aquestes trades que terminen en positiu, vale? Perquè no poden passar. Perquè aquesta caiguda tan gran, buscar a l'últim moment agafar punts, moltes vegades aquesta vela vermella no hi és, i el que fa és que després d'haver soltat tant i haver fet el clímax, el preu surt disparadíssim cap amunt. Això vol dir que aquí vaig tindre la sort que el volum no va ser gros, vale? Vaig poder sortir bé, però això vol dir que qualsevol stop que està ficat aquí o aquí, si depèn de com sigui la vela i la violència que el mouen, m'arrastri l'stop. Això vol dir que no només surto amb el meu stop, sinó que surto amb més punts favorables al broker. Val? Llavors, és una trade que a mi em va sortir positiva, però que m'agradaria recalcar que és una molt mala trade per fer i que us recomano que si veieu aquest context, el més normal és que el preu, després de caure tants punts, soltar, o sigui, hi ha tant de volum aquí, han deixat anar tant, que el preu ha d'anar a buscar sempre un retrocés més gran. Ha de disparar-se cap amunt. Vale? Per tant, tingueu molt de cuidado en aquests moments. Jo quan la vaig fer no vaig ser prou conscient d'aquesta lectura i després em vaig donar compte, penso que ho vaig explicar, i la gent me deia que era una molt bona trade i continuo dient que no ho és. Vale? Perquè una trade no és bona perquè acabi en positiu. Una trade és bona perquè en un context determinat ha seguit un patró. Vale? M'agradaria que quedés això molt clar. Vale? Després parlarem de la notícia perquè té molt a veure. Després veiem que ja no hi ha hagut res més. Això ja és dijous. Dijous tenim aquí el mateix. Veieu com van caient, després d'una pre que ja van caient i hi ha un volum constant, preu molt solapat, i el que fa és directament anar a buscar un retrocés major. Això és el que a mi em podia haver passat l'altre dia. Veieu? En aquest cas va buscar aquests volums d'aquí, però és que a més, fixeu-vos que han deixat anar tant volum constant que quan arriba aquí i tu et fiques aquí, mireu aquí el que hi ha. Vale? O sigui, no es mou res. O sigui, estan enganyant completament perquè tu entris aquí pensant que anirà aquí al terra i en veritat mouran més amunt. Després, evidentment, l'acaben tirant, no? Però amb això són bastant cabronets. Vale? A més, quan veus tot aquest context d'aquí. Vale? El preu després sí que va continuar baixant, perquè el que passava és que no hi havia demanda, i bé, el preu, clar, no tenia prou pressió de l'oferta i al final va tornar al seu moviment normal, que és on es tenia que quedar. Val? Veiem que el preu va quedar completament així parat, cap a les 13.30 va intentar fer un volum, no res, i llavors va començar aquestes baixadetes que quasi que ens deixen volum grans, però no acaben de ser, bueno, és com una mica com la que he comentat abans. Vale? No arriba a testejar aquí, no arriba a testejar, els trencaments tampoc són prou clars, no està fent mínims molt grans, vale?
i aquí veiem que sí que cap a les 3 fa una baixada forta, puja, vale? I aquí tornem a lo de sempre. Ve a testejar una vela del mig de l'impuls. Vale? En aquest cas aquest impuls és molt gran, és proporcional, qui es vol arriscar bé, però torno a explicar què passa. Han deixat anar tant, si veieu, tal com baixa tot el rato és constant, que quan han fet aquesta parada amb tant de volum, el més normal és que el preu se'n vagi molt fort cap dalt. I això, aquest moviment, és el típic per agafar gent aquí, donar la sensació de que el preu caurà i al final fan aquestes dues. Veieu el moviment que fan, no? El volum no només serveix per llegir què està pressionant i que si hi ha secado, no hi secado, etc etc, sinó que et serveix també per interpretar, que cuidado, que no venim d'una tendència, sinó que ràpidament han mogut el preu cap aquí, han deixat molta cosa i és molt probable que facin un gir de mercat. Vale? Jo crec que són coses que s'han de tindre bastant en compte. Val? Bé, després veiem això aquí, és lletgíssim. Els moviments que han fet aquesta setmana és que el preu cada dia ha mogut molt, a més amunt i avall, o sigui, s'ha pagat moviments de 200, 250, 300, però des de baix cap dalt i després de dalt cap a baix 2 o 3 vegades, aquest rang, però en veritat les entrades que ha donat han sigut molt poques en buscant el patró aquest de test a volums anteriors. Val? I bé, amb això arribarem ja... Avui se m'està fent llarguet el vídeo, ho sento, no sé si m'estic passant massa d'explicació. Arribem a avui divendres, jo crec que ha quedat prou clar que aquesta vela aquí al mig no hi deia res, que aquesta vela aquí dalt no hi deia res, que tot això d'aquí, quasi sense volum, però sí constant, era que alguna estava entramant i hem vist que després ha baixat i a més ens ha donat la indicació que ens estàvem fent això i pujava amunt. Vale? O sigui que res de res. Veiem que el preu s'ha quedat completament lateral i bé, típic de quan hi ha notícies. Mireu, baixíssim. Vale? I si voleu anem cap allà a la notícia. Primer que tot, jo estic molt d'acord amb un tuit que ha fet la Sílvia abans de parlar de la notícia i és, jo després he ficat un exemple, un treballador que va amb una obra, sap que ha d'anar en casco. Si no va en casco, evidentment, mai li caurà una tutxana al cap. Però un dia cau i llavors hi ha una desgràcia. Val? Per tant, nosaltres hem de saber què venim al mercat. Val? Si un dia hi ha notícies, hem de saber que a certs punts hi haurà, pot ser que hi hagi una volatilitat alta, que després podem decidir operar-la o no. Jo no estic dient que ningú les operi o allò, cadascú sabrà el que fa, però hem de saber quan ens pot pillar el mercat per costat. Vale? Evidentment, aquí al mig te pot sortir una vela de 200 punts i et mata. Vale. Però si una cosa la podem preveure, s'ha de preveure. Això és el primer avís meu. Vale? Segon, anem aquí. Què ha passat aquí? Anem a fer-ho bé la vela i ho analitzem. La gent ha vist, ostres, un volum de 600. Vale? Molt bé. Va marcar volum de 600? Anem a marcar volum de 600. Vinga. Després ha vist un altre volum de 600. Vale. I què ha pensat? Quan això arribi aquí dalt, si seca li donaré. Veieu aquí el secat, no? Que és de 54,47. Vale? Ara, el que faré és un petit exercici. Només me'n vaig al matí, però podeu mirar qualsevol dia de la setmana o qualsevol dia des de gener. Si el mercat, últimament en el DAX, s'està movent en stand-by en 200, quan fa els impulsos i tot, veieu? Sembla que sempre estiguin deixant coses. Per què avui? Vale? Per què avui en aquest moment això era així? No us fa cap pensar? Jo pregunto, Per què en aquest moment resulta que ha baixat tant el volum, que sembla que estigui sense hora? O sigui, quan estan fent un moviment de tirar el preu i frenar-lo amb un volum gron, no canta que aquests volums aquí estan per alguna cosa? És una reflexió que us faig, ¿vale? Que ens surti un volum de 600 aquí al mig en un mar sec, dona que cantar, no? Són veles que jo no me les crec i estan ficades allí per alguna cosa. Vale. La gent ha interpretat que aquí estava secant i ha dit, vale, doncs entro cap a curt. Molt bé.
segons comenten molts, ha sigut per tema de que no se'n recordaven que hi havia la notícia. Vale. Jo ja he explicat abans el que crec que s'ha de fer per recordar-te si hi ha notícia o no i si ens pot agafar un moment de volatilitat. Vale? I després fa això, el preu. Aquesta vela d'aquí fa un desplaçament molt bèstia cap aquí baix, tanca aquí, aquesta d'aquí puja fins aquí dalt i torna a baixar. Veure-les en directe, o sigui, veure-les ara parat, però veure-les en directe fa por moltes vegades, vale? Perquè veus que el preu es torna boig, s'obre l'horquilla de l'Esprit, vale? Això és una cosa molt important, vale? I en aquest cas, si estàs ben posicionat, bé, però si no ho estàs, no. Vale? Aquí el que podia haver fet és completament aquesta mateixa vela que ha desplaçat de 40 a 90 quasi, fiquem 50 punts, la podia haver fet amunt. Jo us explicaré què hagués passat si aquí hi ha un stop, aquí a 63, ficarem a 67. Vale? Si hi ha un stop aquí a 67, se n'hagués anat aquí dalt. No t'haguessin donat 67 en cas de ser un stop. T'haguessin donat 70 i alguna cosa i gràcies. I inclús, a mi mai m'ha passat això, inclús hi ha gent que els ha saltat l'stop i el preu ha començat a tirar cap amunt i el seu stop s'ha quedat aquí quiet. Vale? I he vist un stop a mi tindre'l en una zona així i arrastrar-me'l 36 punts. A mi m'ha passat. Vale? Llavors, si hi ha algú que vol vindre i vol operar les notícies, perfecte. Anem a analitzar l'entrada. L'entrada per mi és correcta, és correctíssima. Volum de 600, puja, s'asseca. Vale? O sigui, com a dibuix és perfecte. Jo no nego que això és perfecte, com a dibuix. Ara, si volem anar al casino, més val que coneguem una mica les regles. Vale? Per què ho dic? No vull fer més sang. Si avui aquesta vela hagués estat amunt, estic segur que ningú hagués penjat una entrada amb un stop de 50 o 60 punts. Ningú, per Twitter. Vale? I aquí va el que sempre explico jo, que està molt bé que la gent pengi les positives a Twitter, però no les negatives. Llavors, per això sempre dic que es dubti de tot el que hi ha al Twitter i en altres llocs, perquè mai sap 100% la compte d'una persona. Vale? I amb això paro ja de parlar sobre el tema de la notícia. Si algú vol operar-les, que les faci. Si algú no n'era conscient, que s'hi fiqui una alarma per ser-ne conscient quins moments ens podem arriesgar o no en el mercat, i ja està. I no vull fotre la xapa a ningú perquè jo no tinc mai la veritat absoluta ni res. Però jo crec que en aquests entorns no val la pena jugar-se-la. És més, crec que si mireu el vídeo de la segona setmana de gener, que a mi em va patar un stop per operar malament una notícia, aquell stop em va costar quasi tot el mes. Això vol dir que de les 7 trades positives que vaig fer, de les 7 trades que vaig fer, 5 positives, 2 negatives, aquesta quasi que em va menjar 4 trades positives. Perquè veieu per què serveix operar notícies o no. Jo crec que en moments molt millors en el mercat, sí, evidentment, per ficar a Twitter que has guanyat 50 o 60 punts o 40, està perfecte, que bo que soc. Però ull, perquè només és una trade. Vale? Llavors, queda molt bé presentar una trade, però aquí es tracta de guanyar i sumar, no de que amb una sumis com per valor de 5. Vale? I jo és la reflexió que us faig. Després cadascú que faci el que vulgui, jo, segons la meva experiència, ja us dic, el mes passat me va passar, però ja fa un any i pico, una vegada a mi una notícia me va arrastrar un stop 36 punts. Això vol dir que si aquell stop era de 10 o 15 punts, me'l va arrastrar 36 més. És la meva experiència que jo us puc explicar. Cadascú que tregui les conclusions que vulgui. Vale? Jo no estic per donar lliçons a ningú. Jo explico la meva experiència. Si algú la vol agafar i algú la vol fer servir perquè li serveixi amb ell mateix, perfecte. Vale? No tinc molt més a dir jo. Després per la tarda veiem que hi ha hagut algun volum aquí, no m'acaba d'agradar molt. Tampoc és un test a un volum del darrere, això és el volum de tancament ja. I com veiem, doncs, bueno, no hi ha res. Acabem la setmana, per mi l'acabo en positiu, estic content. Costa molt acabar-la en positiu, de veritat. El mercat és el que comento, s'ha mogut molt i d'una manera bastant rara, per això dona la sensació de que es podia haver fet molt més, però en veritat, amb aquest time frame i amb la manera que ho faig jo i altres persones,
s'ha fet el que s'ha pogut i l'important és acabar així en positiu. Vale? Res més, avui vídeo molt llarg, ho sento, no tinc res més a dir, espero que alguna de les meves històries, meves anades d'olla que us explico us pugui servir a algú. Res més, que tingueu un molt bon cap de setmana.